bona tarda. Moltes gràcies per la paciència. Això són coses que passen. Abans hi havia un altre acte i ens ha costat molt entrar, fer proves, però al final tot el bo costa, no? Aquest acte sobretot commemora el mes de la discapacitat. Nosaltres d'Aspercamp tenim molta relació de fa molt temps amb l'associació Si jo puc, tu també, Epilep, que aquest any estan d'aniversari, fan 5 anys. És una associació que va néixer, ja ens ho explicarà David, en molt impuls, són molt potents i tenim socis comuns, perquè nosaltres treballem per persones que estan dins de l'espectre autista i algunes també conviuen amb la malaltia de l'epilèpsia. Llavors vam considerar que era superinteressant poder visibilitzar com un acte dins del mes de la discapacitat que hi ha persones que conviuen amb tots dos diagnòstics, no? I a més són dos discapacitats molt invisibilitzades. Això significa que a nivell social, no? Moltes vegades ens unim, a part de pels casos comuns, doncs perquè ens trobem en una societat que no acaba de comprendre les discapacitats que estan invisibilitzades, perquè per tant estan més desateses, no? I fa que la societat doncs tanqui més oportunitats a l'hora de, bueno, que siguin a l'hora del món laboral, accedir al món laboral, perquè ja està part d'incomprensió, no? O són més víctimes de bullying a les escoles, als centres educatius, i bueno, i és molt interessant que puguin existir aquestes sinergies i que entitats com les nostres doncs puguin fer xarxa. I per això feia temps que deien, doncs quan farem un acte junts? I em dic, doncs vinga, pel mes de la discapacitat és ideal. Llavors, bueno, l'acte constarà en dues parts. Una primera serà la doctora Mireia Álvarez, la segona d'Alta centrarà més en la tasca i en tot el que fa Epilep. I bueno, i vaig a fer una presentació breu, que serà difícil, de la Mireia, perquè tens un bon currículum, però ho intentaré, no? La Mireia Álvarez Molineros va llicenciar de Medicina i Ciències de la Salut a la URB, i té dues especialitats, mèdiques en Medicina Física i Rehabilitació i en Pediatria i les seves àrees específiques. Està formada com a neuropediatra a l'Hospital Vall d'Hebron i màster en Neuropediatria a la Universitat Autònoma de Barcelona. També té un segon màster en Genètica Clínica i a més també ha fet estades formatives a l'Hospital, a veure si ho dic bé, la Peyron. De Montpellier i al Cincinnati Children's Hospital. Actualment treballa com a neuropediatra a l'Institut Català de la Salut. Així que no m'enrotllo més i anem a escoltar-los i a aprendre més. Gràcies. Gràcies. Jo, en primer lloc, us volia donar les gràcies a les associacions. Sou fonamentals per a les famílies i els pacients. Sense vosaltres la medicina no s'entén avui en dia. Penso que hi ha una part dels pacients que els metges no arribem i jo sento que no arribo i vosaltres doneu aquest suport. I veure cares conegudes i poder ajudar fora de l'àmbit, no, del dia a dia, doncs penso que és important. Llavors, la idea seria que explicar una mica el TEA, no, l'Asperger, relacionat amb l'epilèpsia, però no volem fer cap rotllo acadèmic perquè no és la... No és l'objectiu. Aquest, bueno, una mica l'índex, no? Quan els pacients venen a la meva consulta i sempre els expliquem que el desenvolupament els primers 3 anys de vida hi ha l'aspecte motor, l'aspecte social i l'aspecte comunicatiu, no? El llenguatge que s'han de desenvolupar, i a vegades ja veiem nens molt petitets que tenen moltes dificultats a l'hora de socialitzar i a l'hora de comunicar-se, no? A l'hora de fer un llenguatge. I això ja és indicatiu de que hi ha un trastorn de l'espectre autista. Independentment, i això ja ho sabeu moltes vegades perquè ho hem dit, que no hem de posar etiquetes a ningú i que si l'etiqueta ajuda per obtenir, doncs, alguna beca o alguna ajuda, doncs les posarem, però ningú és igual. O sigui, no ens basem en les etiquetes, eh? El que passa és que la societat a vegades ens obliga a fer certs diagnòstics. I també explico a les famílies quan venen que no hi ha dos nens amb TEA iguals, depèn de molts factors, val? Quan es van començar els símptomes, l'evolució de la sintomatologia, factors genètics, factors ambientals, quina és la... Hem vist amb la pandèmia, i això és real, que amb la pandèmia del Covid hi ha un conjunt de...
s'ha fet servir molt la tecnologia, les pantalles, i això ens ha alterat molt el neurodesenvolupament dels nadons, vale? Perquè han vist la realitat a través d'una pantalla, i això no hi ha culpables, ha sigut així doncs, perquè els pares havien de teletreballar, no es podia sortir de casa, o sigui, crec que la pandèmia ens ha fet una mica de mal a tots, no? I sobretot no ho hem d'oblidar els 0 als 3 anys, que són els més vulnerables. La veritat és que ho estem veient i ho estem patint dia rere dia. I després una cosa molt important, les coses a vegades, segons la resposta de la família, clar, el diagnòstic a vegades cau com una losa, i l'acompanyament d'aquestes famílies és molt important. Llavors, les associacions, per això us dic, no? Independentment dels CDIAPs, de los TESMICs, de que hi hagi, l'acompanyament i que la família se senti recolzada ha de ser fonamental. I això la medicina, la sanitat, avui en dia no ens ho permet, perquè no tenim psicòlegs, perquè no tenim neuropsicòlegs, no? Ja vam parlar l'altre dia del mateix, i crec que si un ho viu, les dificultats seran les mateixes, però si un ho veu amb certa tranquil·litat, doncs l'abordatge és molt diferent i la sensació que estàs fent pel teu fill és molt diferent, no? I a vegades trobar les persones que et donen el recolzament no és fàcil, però bueno, per això estem. No hi ha doncs nens amb TEA igual, aquesta també diapositiva és una diapositiva que els explico a les meves famílies, a les famílies dels nens que portem. Hi ha nens que són, que tenen més dificultats, no? A l'hora de menjar, no mengen, tot, tenen molta sensibilitat orofaringe, llavors només mengen un aliment, un tipus d'aliment, algú molt concret. Hi ha nens que amb l'alimentació prou bé, però en canvi tenen molt de trastorn del son, no dormen gens, i això, imagineu-vos la càrrega emocional que porta algú amb un nen amb TEA, més menys epilèpsia, més menys no dormir per les nits. Jo tenia una mare que es dormia a l'ascensor quan baixava a baix. O sigui, imagineu el grau de disfuncionalitat que això crea a la família, no? Independentment, ja ho veieu, doncs a part pot haver-hi... Clar, el diagnòstic de TEA o de trastorn de l'espectre autista que ara veurem, això són, el que us estic explicant, són comorbilitats que li diem que s'afegeixen amb aquella persona. Pot ser que les tingui totes, o pot ser que no en tingui cap, o pot ser que en tingui una, dos, no? Hi ha nens que, a part de TEA, són molt actius, són hiperactius, són impulsius, és a dir, tenen un TDA, i a vegades els hem arribat a medicar amb bones respostes. I després, òbviament, doncs els tics, les obsessions, trastorns de conducta, no? I el que ens defineix una mica la funcionalitat d'aquest nen serà la capacitat cognitiva que tindrà. Red flags, no? Els signes d'alarma, que ja els coneixeu, no? Pues, les dificultats a nivell de socialització, el que no mantingui bé la mirada, són nens força rígids, no tenen la imaginació, amb poca comunicació... Bueno, i això les famílies ja ho veieu, i quan hi ha alguns d'aquests signes, sou vosaltres els que aneu al pediatre i ho expliqueu. I el pediatre doncs, té eines, que no sé si sortiran més endavant, però bueno, hi ha un test, que és l'MCHAT, que és un test de screening, de cribatge per nens per sota dels 30 mesos, que quan la pediatra ja identifica alguna dificultat, doncs el passa i ja és capaç de discernir si aquest nen l'ha de derivar al CDIAP o no. Normalment aquesta és la via, que també es pot accedir al CDIAP directament a les de les famílies al CDIAP, però normalment és a través del pediatre. Bueno, com sabeu, la incidència d'autisme ha crescut moltíssim en els darrers anys, probablement motivat per diferents factors, no només és un factor, molts factors involucrats, moltes famílies em pregunteu, no? Les vacunes, el tema de la pol·lució, dels... No hi ha cap estudi que evidenciï que les vacunes produeixen autisme, això no hi ha cap relació. Però, no obstant, hi ha factors que no coneixem a dia d'avui que sí que sumats tots ells fan aquestes dificultats, no? És a dir, moltes vegades... I aquesta és una angoixa afegida. El per què de l'autisme? Doncs no ho sabem. La majoria de nens amb TEA...
no, si jo me'n prenc 800, no, si jo me'n prenc 4 mil·ligrams ja estic un borratxo perdut. No? Vull dir que, i és el gran dubte que té les famílies i que llavors els pares diuen és que fan proves amb el meu fill o m'estan fent proves amb mi. Dic no, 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 és que és prova-error, i aquest no et va, doncs posem aquest altre, i si no combinarem amb aquest, un inhibidor del sodi amb un inhibidor del potassi. A veure si ara et va millor, no? Vull dir sí, que... sí, l'ideal seria identificar què és el que està causant l'epilèpsia, no? Tenir un diagnòstic genètic molecular i anar a actuar sobre aquella... Això ja s'està començant a fer, sí, per algun tipus d'epilèpsia molt concret, però no és lo habitual. El gran gruix de pacients, ensaio-error. Ensaio-error, i a vegades no funciona en fàrmac, que és d'afegir segon fàrmac, aquella combinació pot anar bé o no, i llavors un còctel, efectes que se sumen, tercer fàrmac, i ja, no, si arribes a quart fàrmac, pot ser que entris en una epilèpsia farmacoresistent. I a l'epilèpsia farmacoresistent, doncs clar, significa que ja has provat diversos fàrmacs, que cap d'ells t'acaba d'anar bé, i bueno, i no sé, David, si vols comentar... No, però a veure, la sort és que estem, ni que ens queixem de la sanitat pública, ens queixem del nostre país, perquè és la nostra feina queixar-nos, d'aquí dos anys sortirà un nou fàrmac i acaba de sortir un, fa el fenobamato, que té? Ara, jo vaig estar a l'assaig clínic, però això a vegades me perdo. El carrer que fa mig any, sí, que està? Sí, arriba. I jo fa dos anys que estic amb ell. I ara d'aquí dos anys en traurem dos fàrmacs més. O sigui, estan en fase 2. I jo quan estan en fase 3 és quan es començo a provar, que així ja... un fàrmac passa a fase... Quan està a fase 2, només te'l deixen prendre en 3 mesos. Llavors la meva neuròloga diu, amb lo malament que has estat sempre, si al cap de 3 mesos te l'he de treure, dic, no tinc nassos. Llavors, quan estàs en fase 3, si et funciona una mica, te'l deixen prendre i la farmacèutica te dona la medicació anant a l'hospital, no està en venda. Llavors després ja passa a venda. Jo sempre estic en aquesta fase perquè almenys si em funciona, com que no va funcionar res, diu, almenys pots tirar una mica, no? Però bueno, que estem... A veure, nosaltres estem en contacte amb altres països, a través de la Red Iberoamericana d'Epilèpsia, que és una red que es va crear a l'època Covid, que estàvem tots a l'ordinador, i vam conèixer doncs, a Mèxic, Xile, Bolívia, Argentina, Colòmbia i nosaltres. Vale? I a partir d'aquí ens vam unir i llavors hi ha països que dius, estan més enrederits que nosaltres, eh? I hi ha coses que més avançats, llavors això ens anem compensant, per això és bo fer treball en xarxa, que abans ho deies amb tu, Laura, amb altres associacions que ens assemblem en segons quins aspectes o en altres països, no? I llavors en aquest cas podem dir que amb molta medicina estem avançats, en canvi amb altres temes doncs, anem més retrasats, però bueno, la informació és bona. I llavors puguem passar aquesta informació a el que són els nostres socis o amb xerrades d'aquestes, doncs al públic en general, això és el bonic. Sí. I després penseu que també a l'edat pediàtrica hi ha molts nens amb dificultats en el neurodesenvolupament que tenen epilèpsia i a vegades fan aquestes encefalopaties epilèptiques que convulsionen moltes vegades al dia. Tenim nens que convulsionen 20, 30, 40 vegades al dia i no trobem el fàrmac per aquest nen, no? I després quan arriben a la vida adulta, com que el cervell es relaxa i no tenen tantes crisis en adults. Estem parlant de nens que tenen doncs això, una encefalopatia epilèptica, amb més o menys gravetat. I una de les altres coses que crec que és important i que també feu a l'associació és la investigació. Gràcies a la investigació podrem conèixer millor els malalts, podrem saber quin fàrmacs, no? I que és fonamental, que és el que estem fent. En aquests moments estem amb 4 estudis sobre l'epilèpsia, ara obrirem el 5è. I tot això és gràcies a també la generositat de la gent quan venen amb els mercadets solidaris o han fet un calendari o tenim el llibre o tenim coses, polseretes, històries, no? Llavors, la caminada que vam fer l'altre dia, que érem 600 persones doncs, caminant per la platja amb boira, i tot això, doncs, gràcies a tothom, doncs, tot això ho destinem a la recerca mèdica. Vull dir, és que és impressionant. Vull dir, és que sense això els metges... L'altre dia ens van ensenyar un TAC. No sé si un TAC o un PET, una prova.
feta amb una màquina de poca resolució, parlaria amb píxels, que són tesles, no? Si no m'equivoco, i en un lloc no es veia el focus epilèptic i en un altre es veia. I el mateix cervell, era qualitat de la màquina. Tant de bo tothom poguessin tenir aquí a Tarragona o on fos, més instrumental i de més qualitat, no? I llavors els hospitals estan doncs, per diverses categories, en tres categories, no? Llavors n'hi ha que tenen més maquinària més bona i doncs, tant de bo poguéssim fer que tots els hospitals tinguessin tota la maquinària que després ells no poden diagnosticar com han de diagnosticar. I després una altra cosa com a pediatra que sempre t'ho dic, i això ho has de fer, no? És un dispositiu per detectar les crisis epilèptiques en els nens, no? No pot ser que els diabètics tinguin un dispositiu per detectar les hipoglicèmies financer per la seguretat pública i un nen que fa crisis epilèptiques els pares no puguin dormir tranquils, no? O sigui, crec que la sanitat en algun moment hauria de pensar, primer, que s'han de costejar a les famílies dispositius molt cars, amb empreses privades, no és una tecnologia tan difícil, vull dir que hauria de ser possible fer un braçalet, una pulsera del peu, algo que no comprometi, no, la vida per si comença a fer una crisi, i que aquelles famílies puguin estar tranquil·les, perquè és que l'angoixa que genera a les famílies, I a nosaltres en certa mesura, perquè et pregunten pues, si dormiu amb ell algun dia, sobretot al despertar, o quan se'n va a dormir, que és quan té més risc... Però bueno, clar, no? Vinga, la següent. De veres. Bueno, doncs ja està, eh? Ja pues bueno, pues gràcies Mireia. Ara us passaré una miqueta doncs, això, què és l'epilèpsia, què no és l'epilèpsia, etcètera, etcètera, etcètera. I treure mites sobre l'epilèpsia perquè no us espanti si es diuen que el vostre fill o filla o vosaltres jo teniu epilèpsia, no? Doncs això, avui parlem d'epilèpsia, aquest és el nostre superheroi, el superepilep. Doncs qui som i què pretenem? Nosaltres vam néixer, com ha dit la Laura, ara fa 5 anys. Som una associació aquí a Tarragona que el que pretenem és visibilitzar i naturalitzar aquesta malaltia, no? Vull dir que així com tothom diu que jo pot tenir que tinc diabetis, doncs que digui a qualsevol lloc que tinc epilèpsia i que ningú s'espanti, no passi res. Vam començar com a epilèpsia i esport, per això hi ha aquest logo de running, perquè es creia que la gent amb epilèpsia no podíem fer esport. I al contrari, és bo fer esport. Vull dir que va sortir fins i tot un article a un diari de Tele Nacional, no vull dir quin per no equivocar-me, que un senyor corrent maratons, no mitges com feia fins fa poc, maratons, li havien baixat les crisis. Vull dir que a tot el que és fer esport estem teixint una altra vegada el que serien les neurones, a part alliberem mal rotllo, puja les endorfines, ens puja la serotonina, que és la que ens provoca la felicitat, i a part fa que convisquis amb altra gent. Això també ajuda a la relació i fa que estiguis molt més feliç. El que us comentava també de la Red Iberoamericana d'Epilèpsia, doncs som una de les associacions fundadores i també formem part de la Federació Espanyola d'Epilèpsia. Com més xarxa fas, més informació tens, més pots donar bon servei als teus usuaris. No? El que dèiem, que tot el que recaptem ho dediquem a la investigació i ara obrirem aquest cinquè... Aquí veieu que amb un cabell, jo sóc cabell llarg, cabell curt, algú ens anirà rapat també. I tot això ho fem mitjançant mercadets solidaris i la col·laboració ciutadana. Per què vam crear un superheroi? Com expliques a un nen que té epilèpsia? Com pots arribar a aquest nen, que no dic que els neuropediatres no ho facin bé, però la bata blanca espanta. Llavors vam dir, doncs hem d'arribar d'alguna manera o altra, i vam crear el superepilep. Llavors, el superepilep explica als nens, a les escoles i als nens, el nen que debuta i ens ve a l'associació, pot explicar al superheroi pues, que s'ha de prendre les pastilles, què li pot passar, què no li pot passar, i ho fem via jocs. No és com ara aquí, que estem amb un PowerPoint i no sé què, sinó que amb jocs els expliquem què tenen. Perquè els nens són petits, però no són tontos. I els nens se'ls hi ha d'explicar. Tu no li pots amagar al teu nen el que té.
perquè llavors l'estàs creant confusió. Ell veu que fa coses que no fan la resta de gent i que en sec convulsionen o que en sec tenen una ausència i es queden així. I això pot durar 35 segons, pot durar en 5 o pot durar un minut. I, o pot ser que perdo coneixement i llavors l'hagi canviat de lloc i dir, i ara me desperto i damunt estic en una altra aula que no estava. O tothom te pregunta, què et passa, què et passa? I dius, no, a mi no és res. O a mi sí, vull dir que l'hem d'explicar. Llavors, per això es va crear aquest superheroi, vale? La versió còmic. I per això fem formacions a centres educatius, o en aquest cas a vosaltres, o una altra línia que és buscar feina ordinària, com ha dit la Laura, per gent amb discapacitat o amb epilèpsia, doncs, que també anem als centres, centres de treball. I dir, pues, aquesta persona no pot conduir, no, perquè pues, no porta un any lliure de crisi. Per poder conduir ha de fer un any que no tinguis crisi. Cotxe particular. Si és cotxe, un taxi o un autobús, tot això són 10 anys lliure de crisi. Vale? Per què? Perquè provoca que tens un risc. No? Llavors, pues això, doncs, a mi no, amb una feina no em facis d'un toro amb un magatzem, perquè pot ser que marcar les estanteries caiguin totes a terra. Vale? Llavors doncs, m'has de donar una feina adequada que jo pugui fer. Però en puc fer moltes, vull dir, en puc fer moltes. No? Llavors, per això, poder fer la formació. La formació i la informació és impressionant i és imprescindible. Sabies què? És la malaltia neurològica més comuna. L'altre dia em van dir, i em va sorprendre, ho va dir el doctor Aledo, un neuropediatre de Madrid, que va fer un curs amb ell, que un 1% de la gent que va a urgències és per epilèpsia. Jo em vaig quedar amb els ulls així. Vull dir, no m'imaginava que fos tan comú. Vull dir, quan anem a Joan 23 o anem a qualsevol... Veiem totes aquelles i dius, pues un 1% té epilèpsia. Vull dir, és molt, és molt. Diu que entre 50 i 65 milions de persones tenim epilèpsia al món. I aquesta xifra, ja, per mi, s'ha quedat una mica enrederida perquè fa molt de temps que dic la mateixa xifra, almenys fa 5 anys que la dic. Per mi que m'ha augmentat. Afecta igual a homes que a dones. Només un tipus d'epilèpsia que tenen les dones, que és quan tenen la menstruació. Això de moment els homes, de moment no la tenim. Mai se sap amb tots els canvis que està bé, però de moment només és les dones. La diferència hormonal quan teniu la menstruació provoca que tingueu més crisis. Es diu epilèpsia catamenial. Vale? Vull dir que, també quan diem crisi epilèptica, tothom que tenim al cap, caure a terra i convulsionar. Pues no, n'hi ha més. Aquesta és una. I és una que, si no m'equivoco, no és de les més comuns. Més comuns són les absències i les mioclonies. Absències és el que he dit abans. Això ho fem anar a classe i el mestre no se n'entera. Llavors vaig rendiment escolar. Per què? Perquè de la classe no t'has perdut la meitat si tens diverses crisis al dia. A part, després quedes molt cansat, tens un moment de que fins que no et trobes bé, doncs clar, va passant el temps. I això, amb 25 nens a l'aula i el professor fotent el rotllo, doncs no te n'enteres. Llavors, jo quan faig classe, faig formació a les escoles, dic que sobretot, fixeu-vos, aquell nen sembla que no em faci cas, fixa-t'hi. I si veus que no es fa cas molts dies, que potser que no faci cas es quedi aquí, és que és un nen que se'n va a la lluna de València, però si no, que parli amb el neuropediatre i li facin proves, perquè les absències són molt, bueno, són molt, molt, molt freqüents. Edats freqüents de debutar de 2 a 18 anys o més de 60, la qual cosa no vol dir que no puguis debutar en qualsevol edat, fins i tot dintre del ventre de la mare. No és el més, no és el més corrent, ni és això. El més corrent és de 2 a 18 i més de 60. Vale? I ell ha dit fins a un 40, jo he vist un 47, doncs igual. Hi ha un tant per cent molt alt de gent que amb trastorn de l'espectre autista que pot tenir... Molt alt i molt variable, perquè del 5 no, a 40 i... No, això significaria que un de cada dos autistes té epilèpsia i no, és molt variable el percentatge, sí, sí. Vale? Pues parlem del cervell. Què és el cervell? És l'òrgan que ens governa el nostre cos, no? Ens diu que tenim fred, llavors tremolem per entrar en calor. Si tenim calor, què fem? Suem per alliberar i alliberar temperatura. Ens diu si estem contents, si estem enfadats, si estem tristos, si estem enamorats, el que sigui, no? Tot això ho fa el cervell. I la unitat mínima d'aquest cervell són les neurones, que n'hi ha un porron.
vale? Aquestes neurones se lligarien un al costat de l'altre com fent com un cable elèctric molt llarg, molt llarg, molt llarg. El cable elèctric, si fos l'interruptor, engega o apaga la llum. En el nostre cas, pues, pujaria, baixaria el braç o el que fos, no? Pues nosaltres aquest cable elèctric, aquestes neurones, que en principi tenien que estar, no estan juntes del tot, hi ha una proteïna que fa la sinapsi, que passa la informació entre una neurona i l'altra, però bueno, per fer un més gràfic, i que no em mati la neuròloga, en vez d'estar així juntes, pues jo tinc unes quantes que estan així separades. ¿Vale? Què passa? Jo, per fer l'exemple fàcil, tu a casa tens un cable, has fet s'ha pelat i fas un empalme i poses una cinta aislant. Si aquest empalme no està tan ben fet i la cinta aislant no és de molta qualitat i poses una bombilleta petiteta, doncs s'engegarà. Però si aquest empalme poses tota una instal·lació elèctrica superpotent d'un motor, què passarà? Allí es cremarà. Vale? La cinta aislant aquesta seria la proteïna. Vale? I l'empalme serien doncs, això, aquestes neurones que se lliguen una amb l'altra. Perquè tinguem un efecte visual fàcil, que ja t'ho dic, els meus neuròlegs me diran que aquí és molt més complicat que tot això, però perquè ho tinguem clar. Llavors, les parts del cervell, per què les poso? Perquè en principi cada part del cervell, bueno, aquí hi ha dues tendències, una que diu que sí, que cada part del cervell fa una cosa, i n'hi ha una que diu que no, que tot el cervell ho fa tot. Jo m'inclino més per aquesta sense ser metge, perquè ho dic transformant-ho a l'epilèpsia. Si tenim el focus epilèptic al frontal o el tenim als parietals, farem unes coses o en farem unes altres. Vale? En el meu cas, que jo tinc frontal i parietals afectats, a mi m'afecta la vista i la parla i m'afecta el moviment. Llavors, doncs, és això, depèn d'on ho tinguem, per això hem dit abans que era tan variable les coses que passaven i els efectes que teníem. No? Quan un té mal de cap, li dones un ibuprofè i més o menys a tothom ens va bé. Quan tu tens epilèpsia, pues, no. La medicació que em prenc jo, a la que prens tu, a la que pren ella, serà diferent, tenint el mateix focus epilèptic més o menys igual, o els mil·ligrams, el que us deia, jo amb dosis pediàtriques jo ja estic al 100%. I és com si m'aprengués tota la capsa sencera. Jo tinc que vigilar molt, o la meva doctora, la meva epileptòloga, té que vigilar molt les dosis que em dona i les combinacions que fa entre una cosa i l'altra. La ILAE, que és la Lliga Internacional de l'Epilèpsia, és on tots ens basem en el que diu la ILAE, diu que l'epilèpsia és un trastorn cerebral en el qual una persona té predisposició, això no s'entén. Què passa a casa quan enxufes tots els electrodomèstics? Que salta la llum. Però jo quan tinc molta energia descontrolada, per molts inputs que hagi rebut, per 50.000 històries, tinc predisposició, perquè aquestes neurones no estan ben lligades i aquesta proteïna no funciona del tot bé, sigui per un traumatisme craniocefàlic, sigui per un tumor, sigui idiopàticament, perquè no saben d'aquest bé, però no acaba de funcionar, pum, m'assalten els ploms. Vale? Seria la manera, també, definició casolana. La ILAE té la definició de veritat que utilitzen els metges, no? I el que dèiem abans, com ho sabem? Doncs a l'electro. A l'electro es posen un munt de cables al cap. Aquests cables són d'or, perquè l'or és el millor conductor de l'electricitat. Estem parlant d'electricitat i d'energia sempre. I aquí veiem, doncs, és això. Tens aquest d'aquí baix, veieu-lo? Aquí doncs, hi hauria un electro estàndard, podríem dir, no? I aquí és quan se li complica i té una crisi generalitzada. Els electros, això ho explicaré millor ella, però bueno, es comparen línia amb línia, línia amb línia, no? Que tenia entre electrodes, i llavors ells saben veure tot això que jo no sé veure. Sí, la neurona dona una activitat elèctrica que es recull a través d'aquests electrodes i llavors es registra, com veieu, aquesta seria l'activitat de la neurona normal, però si veieu aquí que fa aquestes punxes, aquí està tenint una crisi, no? Ja veu que hi ha una activitat anòmala. I això és de fet, hi ha un especialista, que és una persona que ha fet els 6 anys de medicina i després fa 4 d'especialitat en neurofisiologia, i el que fa és interpretar aquest tipus de proves. Que som molt intel·ligents, perquè d'aquí trobar algú. Vale, unes altres proves, perquè clar, aquestes proves,
És un pedic. Quan jo era petitet, que d'això fa molt, jo vaig debutar als 5 anys. Vale, aquí a Tarragona no es feien. Tu, demà, demà, anem a fer un electro. Anem a fer un electro. No, no, es feia a Barcelona i encara gràcies. Vull dir que són proves que són molt recents. I la cosa ensenyo ara, això ja és recent del tot. Aquí te posen un isòtop radioactiu i llavors també és mirar l'activitat que té el cervell, no? I que aquest es diu PET, aquest es diu SPEC. La màquina és aquest dònut que tu et posen dintre i fa molt de soroll. Vull dir que tots hem tingut una vegada o altra. I la ressonància magnètica, que aquí també veuríem doncs, aquesta malformació, aquesta cosa blanqueta, que seria el focus epilèptic, no? Que la ressonància, per pels ginolls i per quan es sent jaios els de trauma, doncs també els de epilèpsia també ho fem servir. Llavors, quan tots aquests munt de proves que t'he fet fins ara no han donat potser un resultat exacte, i tot això te fan un vídeo EG, que és fer-te totes les proves alhora durant una setmana, i això t'ho fan, a mi m'ho van fer a Barcelona, que soc jo l'any 2015, i veieu aquests puntets verds, són els que volia estudiar la meva epileptòloga, que són aquestes ratlletes que amb una cinta mètrica t'anaven posant al cap. I llavors sabien el trosset. En aquella època només tenien una càmera molt petiteta, per tant només podia estar sentat o estirat. Ara ja l'habitació, que és el 929, ja té 3 o 4 càmeres, ja pots caminar una mica més. I llavors t'estan vigilant. És gran hermano total. Però, gran hermano, si la meva dona es posava al davant i no em veien bé, senyora, apártese, que no veu el seu marido. Vull dir, és així. Tenies dos timbres. Un el de l'auxiliar, de dir, pues, tinc set o tinc gana o el que sigui, i l'altre és botó de crisi. Vale? Que aquest el tenia la dona, perquè com que jo no... això, pues, tenia que espitjar-ho ella. Se sent una sirena a tota la planta que fa por. I a menys de 3 segons tenia a 8 metges davant meu. Fem-me preguntes. Com és lògic, primer no puc parlar, quan puc parlar millor no coordino la boca i no dic el que vull dir, i després ja anava reaccionant i llavors anàvem veient l'estudi. I mentre estàvem fent l'electro, que ara aquí es veurà, veus? Aquí tenia jo l'electro, aquí tenia tot un munt de cables, 63, no sé quants, 60, molts, cables enganxats en pega, una pega especial, i llavors doncs, és això, aquí el que vos veien, aleshores on havia tingut la crisi, podíem fer l'estudi, vale? És on dic que de tipus de crisi n'hi ha moltes, però les han volgut englobar, i les focals són les que comença i acaba la crisi al mateix lloc, i la generalitzada és que ocupa tot el cervell, vale? També pot passar de focal a generalitzada. Llavors, les que han dit més usuals són les mioclonies, que són com a moviments amb braços i cames, com petits espasmes, i després la tonicoclònica, que és caure a terra i convulsionar. Però com a verni, n'hi ha la gelàstica, que és posar-te a riure. Després de l'associació tinc gent que crida, que fa uns crits, i dius, ai, què ha passat? I, bueno, és la seva crisi, ja ho sabem. Després pot ser que donis tom sobre tu mateix, o que caminis, o que aixequis un braç. És el que em dic, depèn de l'acció que fa en aquell moment el cervell, és el que es veu cara a la gent, no? I llavors, bueno, doncs que això és un procés més... Què hem de fer, no? Ni posar res a la boca, sisplau, la meva boca és meva. No m'intenteu obrir la boca. Perquè en aquell moment estic molt rígid i em podeu trencar les dents, em podeu fer mal a la mandíbula, em podeu fer molt la mal. Ningú s'ha empassat la seva pròpia llengua. Insincero. És mentira. No pot passar. Llavors, primer identifiquem com si algú té una crisi. Vale, ja tinc una persona amb una mirada perduda, o mastegant, o amb moviments estranys, o deambulant, caminant, fent coses rares, tremolant, que seria la tonicoclònica, o que ara jo comences a parlar molt lent, o que no se m'entengués, o paraules inconexes. Però dius, al David li passa alguna cosa. Fins ara estava bé i ara s'ha despistat. Vale, jo tinc una persona aquí en crisi, jo tinc que estar calmat. És fàcil de dir i molt difícil de fer. Jo com enduc a la gent de colònies i comencen a fer el niño de l'exorcista, t'acollones, vale? Però tu has d'estar calmat. L'Alba,
per exemple, ens va espantar per algunes colònies l'últim dia, 10 minuts abans de pintar l'autobús i marxar. Però bueno, bueno, pot passar, però tu has de conservar la calma. Si estic pel mig de taules i de coses i em puc fer mal, doncs apartau tot, deixem un lloc per mi. Abans també es feia, apreteu-lo, que no convulsioni. No, malo. Deixeu-me convulsionar, deixeu-me, la crisi és meva, vull gaudir d'ella, vale? La gent fa moltes gràcies quan dic això, pot ser, la crisi és meva, no me la facis també callar. Què passa també si m'agafava? Jo seguiré fent així, deslocament d'ombros, trencament de clavícula, etc. Vull dir que pot passar, vale? Això sí, m'estic donant de cops contra el cap, posa-me una cosa tova, és fàcil. Vull dir, una jaqueta, el que trobem. I si veieu que estic a punt de caure, si veieu que no sé què, me tireu al terra, me deixeu al terra, no em tireu, no feu mal, i posició lateral de seguretat. És posar la cama de baix estirada, la de dalt, el genoll encongit, que toqui al terra, i a poder ser un braç estirat i l'altre sota la... sota. Si no, a menys de costat. Per què? Sí que és cert que quan passes la fase tònica, que és la fase rígida, i estàs a la fase atònica, si estiguessis boca amunt, la glotis podria deixar-se caure. Llavors podria ser que et costés respirar. No te'n passes la llengua, torno a repetir, no que me l'estireu, no cal. Si em poseu de costat ja està. Podria ser també que m'agafés vòmits de la convulsió. Llavors si estic de costat vomito i au. Com també pot ser que se m'obrin els esfínters i em faci pipi. També pot ser. Però no passa res, ja està. És a dir, no s'ha de fer, l'altra banda, obrir la boca. David, què et passa? Paf, paf, paf. Estic en crisi, no et contestaré. Igual, no em cridis. No és que no et senti. Jo, per exemple, no perdo coneixement, jo ho sento perfectament, però sóc incapaç de parlar. No cal que em cridis, és vigilar-me. I llavors no facis el boca a boca, no és parada cardiorrespiratòria. No, la gent ho confon tot. Podria ser en algun cas, però igual a vegades als nens se'ls tenyeix els llavis, no? Mireu que respiri, però es tenyeix els llavis per la convulsió, no? Llavors, però no és perquè hagi parada cardiorrespiratòria. O lo típic, dona-li aigua que se li passarà. No, loco, si encara no ha tornat, llavors el donar-li aigua sí que el pots ofegar. Vale? Vull dir que és molt fàcil, és deixar que no prengui mal, vigilar-lo i mirar el temps. Si passa de 3 minuts, la Ilae diu 5, però 5 minuts veia una persona convulsionada o una persona absent, és etern. Jo sempre dic el mateix exemple. Quan fan un minut de silenci, per què es posa música? Perquè es fa llarguíssim. Al Camp Nou mai es fa un minut de silenci, es fan 30 segons, cauria al Camp Nou. Perquè tothom comença així, comença a fer coses, i és que hauria, vull dir, no es duren mai tant. Per tant, és molt veure una persona desconnectada. Jo l'última vegada es feia una xerrada, i a més era amb el doctor Ledo, estava de públic, bueno, amb tot un munt de metges, van fer una trobada amb la federació, i com no, vaig tenir una crisi, i jo si ho faig, ho faig bé. Vaig durar 35 segons, vull dir, és de les llarguetes. I clar, vull dir, a veure, és molt llarg. 35 segons ja es fa temps. Nosaltres diem 2-3 minuts, trucar emergències, el 112, vale? Ni el 061, ni el 014, ni el 016, ni no sé què, el 112. Per què? Perquè activem tot amb el 112. Mossos, Guàrdia Urbana, ambulància i si fa falta bombers. El que faci falta, el qui t'atengui el telèfon ja va dirigint quin tipus d'ambulància necessita, a part, si és medicalitzada o no, i a part, doncs, si necessites més coses, no? Llavors, doncs, és molt fàcil conservar la calma, que no prengui mal, i mirar el temps. Res més. Vull dir que és fàcil. Què pot passar? Dificultats en l'àrea d'aprenentatge. Què passa? Nosaltres, la memòria i nosaltres, vull dir, jo puc negar haver estat aquí d'aquí 2 dies i dir-li a la Laura que no havíem de fer una xerrada. I això ho puc fer. Bueno, he fet més d'una vegada. Vull dir, la memòria se'ns oblida. Vull dir, tenim molt, molt poca memòria. Llavors, per això, per exemple, dels estudis que estem fent sobre l'epilèpsia, 3 s'han dedicat a memòria. Vale? La lectoescriptura ens pot costar. Llavors, parlem sempre amb els professors
que quan els hi posin un text amb aquesta gent no té que ser ple de subordinades i llarga gent, que siguin ordres directes. 2 i 2 quan és? 4. Perfecte, has aprovat. 2 i 2 que és? 5. No, ha suspès. Ja està. Però si et diuen, avui m'he aixecat al dematí i he anat al supermercat, he comprat 2 peres, però després m'he adonat que serien més gent a casa, m'he anat a un altre supermercat i he comprat 2 pomes més. Quanta fruita tenim? Jo m'he perdut. Jo m'he perdut. Llavors, quan diem que a vegades fer un pla individualitzat a l'escola, no vol dir baixar el nivell, que si ho necessita, perfecte, no estic contra això, eh? Però que a vegades és la manera de demanar les coses. Hi ha gent que és més visual, hi ha gent que és més d'una altra... Hem d'escollir com fer-ho. Ens pot donar somnolència a la medicació, sobretot al principi. Quan estem en pujades de medicació, és la pera. Vull dir, és doncs... Quan has tingut moltes crisis, aquell dia vas molt accelerat i has tingut bastantes crisis, també estàs molt cansat. I llavors doncs, és una cosa que pot passar clar a classe. Per tant, parlar amb la professora, parlar amb la classe i explicar-ho. I jo per sempre dic amb els mestres, crear un protocol. Vols que t'avisi després de cada crisi? Sí? No. Vols que t'avisi al final del dia quantes ha tingut? Sí? No. Vols el que sigui. I si té medicació de rescat. A la medicació de rescat, la doctora ha dit que ho prengui a cap d'un minut de no tornar. O a cap de... Això ja és cosa... Jo aquí no m'hi poso. I tot això signat. Perquè així no hi ha problemes. Una còpia al pare i la mare o el tutor o tutora i l'altra còpia a la classe. I que sàpiguen on és la medicació de rescat és que si tu no saps tornar en si una altra vegada, doncs te posa una medicació perquè tornis. Hi ha dos tipus. Ara estem investigant el tercer. Un tipus el bucolam, que és com posar el del xilapiretal sublingual, un xiringasso. L'altre és més complicat, que és supositori. I ara estem investigant un que és com si fos el de la gent amb asma, que et posa una mascareta, pots posar-li un inhalador. Llavors, aquests estem investigant a veure si funciona perquè seria més fàcil. O sigui, és per facilitar la cosa, perquè el del supositori és més complicat. Clar, baixar els pantalons, baixar no sé què, posar el supositori, si damunt està... Vull dir, a veure, és més complicat. El bucolam és fàcil de posar i l'inhalador pues, és un xingat, un xuf i ja està. S'està investigant a veure com funciona. Pues, tot això tindreu per escrit. Què podeu fer a casa? Pues, treballar la memòria. A part de tindre un teu psicopedagog i tindre tot això, treballar la concentració, la respiració, tot això ho podem treballar a casa també. Ens podem ajudar a nosaltres mateixos o podem ajudar. I motivar, que no vol dir fer-li la pilota i dir que tot el que fem malament ho ha fet bé. No. I no ens heu de tractar diferents perquè tenim una malaltia crònica. ¿Vale? Ai, que no s'enfadi, que tindrà una crisi. No, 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 m'hi fem-ho enfadar. I si tinc una crisi ja la passarem. I la gaudirem tots i el que sigui. Vull dir que estem educant, si estem parlant de criatures, estem educant als infants i als infants se'ls ha d'educar. Després, quan surtin a la societat, es trobaran el que es trobaran. No es portaran així. Llavors, doncs això, motiva és que si he estudiat molt i he tret un 5, doncs enhorabona. I si he estudiat molt i he tret un 4, enhorabona, perquè el que he fet és estudiar. Si no he fotut res i he tret un 4, bronca. Vale? O avui he arribat a fer això, o porto no sé què, doncs anar motivant. I per què? Perquè el que hem dit abans, com que tenim problemes de concentració, tenim problemes de memòria, tenim problemes de lectoescriptura, anar a classe ens costa, hem tingut crisis i no ho hem entès, estem en un estat d'alerta tot el dia, perquè si jo sapigués que ara a les 8 i 12 tindria una crisi, diria, un moment, que tinc una crisi i ara torno, però no sé quan la tindré. Llavors això provoca un estat d'angoixa tot el dia i està alerta. Ui, avui estic amb tanta gent, amb qui no em coneix, a més, tindré una crisi, ara entro en un bar i, per favor, que no em passi aquí. I clar, estàs tot el rato... Pues, tot això et cansa. Llavors, motivar és que pues mira, avui t'ha anat bé, avui has estat... Es doni seguretat, també, no? Això, l'estat d'ànim, què podem fer? L'estat d'ànim és crucial. Si tens un mal estat d'ànim, tot és pitjor. Per tant, a mi quan me venen a l'associació, és que he tingut tantes crisis, no sé què, m'he quedat a casa, malament. Surt al carrer, o fes esport, o queda amb un amic, o truca el que sigui, o ves... Hem de fer coses que ens ajudin a pujar aquest estat d'ànim.
dormir. Per nosaltres dormir és sagrat. Ho seria per tothom, però per nosaltres és sagrat. És un dels detonants. Un dels detonants de tenir més crisis és no dormir. Jo a les 10 sóc al llit. Sopo, avui sopo tard perquè sopo a les 8, però a les 10 sóc al llit. Tant igual, un dia és un dia. I després tenir rutines. Les rutines ens van molt bé a tothom també. Teràpies complementàries que no alternatives. La pastilleta, sempre. Vull dir, olorar oli essencial de lavanda no cura l'epilèpsia. Respirar no cura l'epilèpsia. Que no us enganyin. Vale? Ara, una bona respiració i tot això, fer ioga, fer art teràpia, fer tot això, a què ens ajuda? El que deia abans, socialitzar, anar més tranquils, treure les emocions, tot això ens va bé, però això no cura l'epilèpsia, perquè sents vídeos que esgarrifen, esgarrifen. He curat l'epilèpsia respirando y bebiendo no sé què, xata, digue-li a la meva epileptòloga perquè a veure si, si a mi m'ajuda, però hi ha barbaritats, eh? I què fem les associacions? Pues fotre aquests rotllos davant de la gent, a veure si aconseguim que dormiu, que dormir és bo, i bueno, no, però a banda, pues millorar la qualitat de vida dels nostres associats i de tothom que ens truqui, hi ha gent que ens truca i no és associada, però dona igual, si és una trucada de consulta i tot això, s'atén a tothom. Fer mercadets solidaris, fer tot això per la recerca mèdica, la investigació i tot el que puguem fer per tirar endavant, com podria ser el quadern violeta, com podria ser... El quadern violeta, per exemple, és un conte, que el que bonic és que és un conte, i hi ha un nen que té epilèpsia. Però és un conte, això és el bonic. I el que fan al final de curs. El llibre calendari ha pogut parlar de la invisibilitat de la nostra malaltia, que és una cosa que ens uneix molt amb vosaltres. Tinc la minusvalia absoluta. Un 47 de discapacitat. Ja està. Em va dir un metge a un tribunal mèdic és que fas bona cara. Dic, és que la cara no en tinc res. Està dintre el meu problema. Vull dir, llavors... Aquí, per això, aquesta història parla de la invisibilitat de la nostra malaltia. I no res, moltes gràcies. Si teniu dubtes, aquí estem. I tot el que us puguem ajudar, ja ho sabeu. I això, moltes gràcies. Sí, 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 sí. Preguntes, vinga. Voldria saber si existeixen estudis concloents que relacionin l'epilèpsia amb l'autisme. Clar, és el que us deia, no? Hi ha mecanismes que sí que relacionen... És que és tan ampli que ara cada vegada s'estan estudiant més totes les vies moleculars, no? Com influeix les vies en el cervell i quin és el mecanisme que produeix l'epilèpsia en certs casos i com es relaciona amb el TEA. Sí, s'està en ell, però és que és molt complex, vull dir, no té un... He vist aquí alguns hàbits, no? que comentava el David, com per exemple el tema del son, la importància del descans, no? Suposo que per evitar possiblement tenir més crisis o així. Clar. I una de la sintomatologia més comú que tenen persones amb autisme és la somnolència. Clar. I llavors dic, igual sí que hi ha algun tipus d'estudi que diu dona la casualitat que les persones amb TEA que dormen menys, que Clar. Són moltes, sí, sí, sí. I també donen epilèpsia i tenen Clar. Epilèpsia. I dic, igual hi ha sí. algun tipus d'estudi com... El no dormir, o sigui, això hi ha molts estudis que ho corroboren, el no dormir fa que les neurones, per dir-ho d'alguna manera, no descansin igual i que tinguin més predisposició a fer crisis. És com quan prens alcohol, no? O com alguna substància. Sí, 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 exacte. Sí, sí. Jo això ho tinc comprovadíssim. Si el meu estudi concloent és que jo no dormo les hores que tinc de dormir i l'endemà ho pago. O sigui, jo per mi la nit de Cap d'Any és la pitjor nit de l'any. Clar. Per fer fins a les 12. I jo aguanto les 12, a les 12 minuts estic al llit. Vull dir, però ma filla, va. I llavors, clar, ho fas per... I jo, igual, ho faig super a gust, perquè ho faig per ma filla, punto. Però és la pitjor nit de l'any. I jo l'endemà ho pago. Jo, el que es deia abans, que amb aquesta fira, amb aquesta d'això de la federació, que estava amb tot de metges, aquesta convenció, va, entre dormir poc, viatge, nervis i tot això, és que va ser horrorós. Jo estava tot el dia...
vamos, al meu món, al meu món, no vaig parar. No vaig parar, aquell dia potser m'he tingut 30 o 40 al dia. Però era perquè no havia dormit bé, viatge, arribes allà, no sé què. Això per mi és calculat, és matemàtic. El que deia l'alcohol, si no tinc malentès, és que baixa el nivell de medicació en sang. I llavors, clar, si és com si t'haguessis pres tanta pastilla, doncs, per exemple. Llavors... Digues, una cosa, jo volia preguntar-li a David i després a tu, Mireia. Per un costat, David, hi ha una aura que t'avisa d'un previ? A vegades que sí, a vegades que no. L'aura és això, seria sensacions, i a més que això, que cada un té la seva, que som així de particulars, la gent que tenim epilèpsia, que cada un té la seva. En el meu cas, a mi em pesa el cap. La sensació és que em pesa, que em cau. I tu ja te n'adons. Llavors me n'adono. Hi ha gent que té mal gust a la boca, hi ha gent que té sensació de que se li tanca la boca de l'estómac i fins i tot com a ganes de vomitar. Hi ha gent que se li paralitza els dits o les mans, que nota formigueig. Però això, gent que veu estrelletes, veu com a pampallugueig als ulls, no? com la gent de la migranya, a vegades que també veu aquestes puntets luminosos, però això és cadascú. Jo llavors, quan arriba una persona nova i debuta, li dic, a part de dur el diari de crisi que hem de portar, que és un paper amb... Pues avui he tingut una crisi, tal hora, fer això, fer... No sé, perquè quan anem al neuròleg o a l'epileptòleg, dir-li, o el que se'n diu, quantes tens? Ah, més o menys sí. No, vull saber quantes tens, no? Llavors te fan fer uns deures. Jo els dic, mireu quina sensació teniu abans. I sobretot en petits, perquè el que deia ella, fins que no tinguem... Perquè per gran sí que hi ha alguna cosa que detecta la crisi abans d'hora, que és com una parella de sordera, nyac, que és com un braçalet, tònico-clòniques, per les convulsives, la que causi també convulsiones, per les absències i tot això s'està estudiant, però no està acabat de trobar. I tot això, amb els nens, és dir, si tu com a nen, pregunta-li quina sensació tenies abans, què has notat? Tinc mal de cap, vale. Cada vegada té mal de cap, doncs quan tinguis mal de cap avisa. No? Vull dir, és jugar ja amb aquestes coses, a dir, tens aquesta sensació, és una alerta. Que no vol dir que cada vegada que tinguis mal de cap ja hagis de tenir una crisi, o que cada vegada que tinguis aquesta sensació ja hagis de tenir una crisi. Però sí que, pues, llavors és tindre com aquesta cosa de dir, bueno, tinc una alerta, una ajuda a conèixer el teu propi cos. Com em trobo, com no em trobo. Ja t'ho dic, jo quan començo això, o em costa la boca ja, parlar, o jo començo a veure-hi malament, ja dic, a la família, adéu, me'n vaig. Això és complicat quan és un nen, per exemple, en TEA, que no hi ha comunicació, que no pot expressar, i que la família viu en un constant alerta. Pues, llavors, per exemple, gent que tinc en paràlisi cerebral i no és verbal, els pares a vegades ho veieu perquè dilata més pupil·les, cau els rictus dels llavis, heu de buscar-li... Però a vegades és molt difícil. A vegades és difícil, no. En aquest moment tu estaves girat, fent una altra cosa, el nen estava per allí, és molt difícil. Jo a vegades tiro cap enrere. Començo així i tiro cap enrere. Yeah. Quan la meva dona veu això, diu, estàs aquí ja. Gràcies. No. Jo va ser un electro durant una setmana, o sigui, des de que t'ho posen, que tarden 4 hores en posar-t'ho, és que bé, clar, és que quan m'ho dic, que no dic això, el que em van fer a mi amb un noi TEA, vull dir, deu ser complicadíssim, perquè impossible, van ser 4 hores d'estar-te així quiet, posant-te els electrodes perquè van enganxats, no és com aquests altres que és un gorro, que et posen el gorro i clac, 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 amb 10 minuts, un quart, es posen tots els electrodes, aquest no. Llavors allí vam veure totes les crisis nocturnes, i vam veure, clar, a mi no em detectaven mai l'epilèpsia, els electros, no em detectaven, perquè la meva gràfica mentre fa la crisi és normal. A mi era, va ser comparant mentre tenia la crisi quan no la tenia, que es veu la diferència, però la meva gràfica... Clar, és que l'ideal és tenir la crisi mentre ho fa. Clar, això no, a mi no m'ha passat mai de la vida, i electros m'han fet 5 milions. Vull dir, que tingui una crisi mentre em fan electro és molt difícil, és molt difícil. Sí. Una cosa... Ah, perdó. No, habla. Después lleva. Juan, te dejamos hablar. Sí. Un poquito al hilo de las pruebas estas, de los electro, ¿no? ¿Habéis oído hablar del MAPE? Sí. Es que estuve hablando con una
un centro que se dedica en Barcelona y me dijo que es la hostia. Dice que así como el electro ve ondas de epilepsia o no, dice que este no, que este, esta prueba, en cierta manera te viene a decir incluso el tipo de medicamento que necesita. Por eso cuando decía lo de A en el mapeo me decía esta persona, claro, también se gana la vida con eso. Y tener cuidado también dónde vais, todo. También os diré que los electros nos ayudan, pero lo tratamos personas, no tratamos electros. De hecho, no lo he dicho, pero hay hasta un 20% de niños que tienen actividad eléctrica y nunca hacen crisis. Estos niños no hay que tratarlos. Si hacen crisis, sí. ¿Puede ser molt seguit o pot ser mesos? Porque el meu fill va començar i després de 7 mesos va fer un altre. I llavors li van pujar la medicació. Però és que aquí no sé. És que a casos concrets us hauria de mirar. Jo hablo con Juan perquè a Juan no conozco. Però lo demás ja no podemos contestar perquè... Us hauria de mirar... Perquè no sé, perdoneu. Sí, a veure, genèticament, que ho he mirat ella, a més ella és genetista? Sí. No sé com se diu. S'estan mirant coses ara, per exemple, a mi acaben de fer una anàlisi que tindria els resultats en 15 dies, 3 setmanes, i llavors, a part de mirar si genèticament tenia alguna cosa, és quin tipus de medicació em podrien haver pel meu cos, no? Per la meva genètica. Però vull dir, això, ja ho van mirant també, els metges van descartant. El primer dia no et poden fer totes les proves perquè primer és inviable econòmicament i tampoc no cal torturar tant aquell pacient. Si amb una prova ja ho detectem i es controla, doncs ja està. I després, això no ho hem dit, una persona pot tindre una crisi i no tindre epilèpsia. Però si només en tinc... Es considera persona amb epilèpsia quan té diverses crisis en més de 24 hores i mirant aquest. O sigui, una persona pot tenir una crisi espontània. Vull dir, un 3% de la població em penso que és que se creurà que tindrà crisi i no té epilèpsia. I després les proves que deia el David del PECTAC, no? Aquestes són proves per pacients molt seleccionats, no els fem d'entrada, no us penseu que ho fem. Sí, el PECTAC me l'ha fet ara també. És una màquina que et fa les dues proves alhora, on fa un PET i un TAC alhora, llavors poden fer la comparació. I llavors és el mateix moment, llavors es pot comparar molt bé per mirar el focus epilèptic, si realment és el que té, si no... I després... I amb tot això no encara deu trobar la medicació? No, perquè hi ha un 20% de gent que són farmacoresistents. O sigui, el 80% de la gent amb la pastilla te'n té prou. I es queda lliure de crisis. Però hi ha un 20% que són el 75-30, o depèn dels estudis, un 20 i un 80 o 75-30, no? Aquests que són més especials són farmacoresistents. I moltes vegades tenim la lluna de mel. Això què vol dir? Que durant un temps la medicació va bé i quan dius, va, vinga, que ja sí, que és aquesta, te dispara una altra vegada. Vull dir que durant un temps, potser 3-4 mesos, quan he fet el canvi de medicació, dius, hosti, estic bé. No tinc crisi, no tinc crisi, m'apunto, vull cap. I quan em diu el mail a la doctora, va, que sembla que sí, pum. Pot ser que cap d'una setmana torni. Però això no és l'usual, tampoc, no ens quedem amb això. Vull dir que l'epilèpsia està controlada i és una altra cosa que sempre, també, l'epilèpsia no es contagia, que això també es diu. No t'apropis aquell nen que té epilèpsia. No. Això ho he sentit dir i a l'associació ha vingut. No es contagia. I persones molt intel·ligents, tenen epilèpsia. Com Einstein, per exemple. Com Chopin, el músic, per exemple. Com Alfred Nobel, per exemple. Vull dir que són falsos mites d'aquests també que se senten. Vull dir que tenir epilèpsia i ser intel·ligent està claríssim que teniu un cas aquí. I guapo. Vull dir que això també tenir en compte. Está un año adiestrando el perro. Claro, lo hemos dicho, no todas las crisis son iguales. Entonces, el perro tiene que detectar tu manera de ser para ver que tienes la crisis. Y si él puede, te ayuda, y si no, va a buscar ayuda. O sea, será como un gos pigall dels invidents, pero amb epilepsia. ¿Vale? Eso existe, yo tinc confiança en aquest xic, perquè li he vist com actuen els seus gossos i és una passada. És una passada. A la pàgina nostra web
tinc vídeos d'ell perquè és impressionant. Ara, barat no és, però funciona. Almenys els vídeos que he vist jo, veure un nen que cau a terra i va el gos allà a buscar-lo, o veure que el nen ja comença a fer així i el gos ja, pum, està allà acusat, o busca ajuda amb algú que dient, que aquest està començant una crisi, no? Estava hablando con Canem, que es de Zaragoza. De Canem, vale. Son 9 meses de adiestramiento del perro y le piden 6.000 euros por el perro. Y lo que hace el perro no es asistir al niño, sino avisarte. Avisarte. Unos minutos, entre 10 minutos aproximadamente, de la crisis. Sí, sí, está igual. Este avisa y cuando tiene la crisis, pues está con él. Eso me decía la chica que me atendió, de que el perro ha de dormir con el niño. Sí. El perro vive al lado del niño todo el rato, como un gos pigall. Un perro de la gente invidente está todo el rato aquí abajo. Tengo a mi amigo Miguel de la radio. Sí, es una buena radio. Sí. Sí. Lo único que no está al alcance de todo el mundo. El que os decía el MJN Seras, que es como un aparato de la sordera, que lleva tres electrodos aquí que te hacen como un electro constante. Pero tú escuchas, está foradat, vull dir, no es que tapies una orella y está foradat, pero et posen las tres electrodes aquí, et fan el motllo com si posés un aparell de la sordera y visualmente es igual. Y te avisa de 1 a 3 minutos abans. Llavors, és un mateix algoritme que es va estudiant al teu cos. Cada vegada que tens una crisi, ell estudia. Llavors, al cap d'un temps, ja et funciona. Clar, el primer dia que tu poses, doncs tu tens la crisi i clar, això no saps res encara, no? I això funciona. Palestona i ecoclòniques, ara estan mirant les absències. Perquè, bueno, l'algoritme aquest té que... El problema de mi és una ausència, però brutal. O sigui, ell desconecta del mundo, que se queda solo y cae. Se queda groc. Sí, vale, pues si él cae, puede ser... mira, esta gente de MJ, parece que haga publicidad, no tengo ni un duro, ¿eh? Conozco, se llama David, su hija se llama Marina, que lo hizo porque es el padre, es ingeniero, lo hizo por su hija. Pero voy a decir que no, ningún trato más, ¿eh? Entrar en su web, que es mjn.es, debe ser, o .cat, o punto algo, y tienes allí y pasas un test. Si pasas el test, te lo dejan probar. Entonces veríamos si funciona o no funciona. En mi caso no sería viable. Mi mujer estuvo hablando contigo, la hablaste de su dispositivo. Ah, sí, que es tu mujer. Nada, lo que pasa es que todavía no nos hemos ido a verte, vale, en persona para hacer los estudios. Es un nene que lo hemos detectado recientemente, que es Armand de Sea. Sí, tiene tres. Ahora ya me ha venido el caso. Eso está de que Juan, que se llama Juanito, que le digo yo, no soporta que le hagan nada. Ya. Entonces un dispositivo, bien sea pulsera, bien sea lo que sea, es imposible. Por eso estamos pensando en lo del perrito. Vale. Yo esto no detecta nada, pero esto es una pulsera identificativa. Esto lo puede, aquí hay un código QR, o una página web y un código. Entonces cuando tú escaneas, aquí sale lo que tú quieras poner. Es una página en blanco. Pues, por ejemplo, la gente que es poco comunicativa, a mí en mi caso, pues... Tengo epilepsia, mi medicación es esta, mi medicación de rescate es esta otra, está en el bolsillo. Si pasa de 3 minutos, llama a mi mujer, como no te va a contestar, porque nunca coge el teléfono, llama a mis padres, y si mis padres pasan de mí, llama a urgencias, por favor, al 112. ¿Vale? Entonces, esto lo llevo todo el día. Va conmigo a la piscina, a la sauna y todo. Això ho saben els sanitaris i estem fent molta propaganda nosaltres. Això podria ser per una persona amb Alzheimer, una persona amb el que sigui. O amb autisme, que no parli. Jo que sé, he tingut un accident, qualsevol cosa, no? Perquè també ens passen coses. Clar. I quan entri a urgències, que s'intentin comunicar amb ell. I no parli. Que no parli. Doncs això els sanitaris ho saben, perquè m'han encarregat jo. Guàrdia Urbana, quan vaig anar a fer els cursos a la Guàrdia Urbana, també els hi vaig ensenyar i van flipar. Gràcies. I això són 20 euros. Això són 20 euros. Vull dir que això és... En aquest cas, de comunicació es pot servir.
Ara, això no detecta res, això és silicona pura i dura. Però és informació que a vegades els sanitaris no disposen. Sí, sí. I perquè una persona pot arribar en un diagnòstic d'autisme a l'edat adulta, igual no has pensat anar al metge de capçalera a comunicar-li o no t'ha donat temps, te passa alguna cosa i és important que se sàpiga. No? No, i aquí és això, a més, no és que et connectis amb sanitat, és, aquí poses el que tu vols, eh? La gent a vegades diu, és que aquí sabrà... No, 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 aquí sap el que tu vols, no els últims anàlisis. O si es vols posar, i per exemple he posat que estic vacunat del Covid, que estic no sé què, que estic... Tot el que vulguis posar d'aquí, tu poses la informació. En el meu cas, que canvio tant de medicació, a mi una de les xapes aquelles tipus militar no em servia, perquè estava tenia un xapón aquí que m'ho pagava. Vull dir que llavors amb això ja... ho canvies a la web i cada vegada que escanejo, i a part, cada vegada que escanejo, la meva dona li arriba un mail. Amb el teu home n'hem escanejat la pulsera. Llavors, home, doncs tens alerta. El truca al mòbil o truca a qui sigui o el que sigui, no? Aquest de l'MJN, bueno, així per avisar la família, hi ha molts dispositius. Entreu a la web de l'associació i t'explica si no. Hi ha botons de SOS, que llavors tu envies un missatge a qui tu vols. Vale? Entra't a urgències, no sé què, m'he acollonit, m'he quedat així perquè no puc parlar, però aquest gest d'avisar la mama o d'avisar la parella, d'avisar a qui sigui, el puc fer. Botón de SOS. Llavors envies SMS a tanta gent com tu hagis volgut. Vale? Aquests de MJN tenen que quan tu tens la crisi, tens una app per tu i una app pels teus, a qui tu vulguis, que és la MJN Social, Ceres o alguna cosa així. Llavors, avisa a la gent. Després hi ha apps que tenen GPS. Jo quan vaig això a córrer i tot això, doncs me'n vaig a córrer. Com no sabe què me va passar, pues... Ara, ese dia no te vayas de juerga, que entonces te detecta. Llavors, doncs, vaig a córrer amb el GPS. Si veu que m'he quedat quiet en un lloc, doncs va allà. I això del GPS amb el WhatsApp es pot fer, amb el WhatsApp aquest de moure't, que això ho tenim tots, un WhatsApp. A vegades dic, doncs, per exemple, és una altra cosa que no deixo marxar el meu fill de casa, no deixo, ens tanqueu, no ens autolimiteu, ni nosaltres ens hem d'autolimitar. Llavors, poso el GPS i marxo, i m'hi he connectat el GPS de la família i poso, surto de casa, pum, i enxupo el GPS de WhatsApp. De, ai, sí, ho he dit bé, de WhatsApp. La ubicació. Real. Real. I llavors, pum, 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 pum. Me van seguint? Això ho tenim tots. A part hi ha apps, però si no aquesta, l'app del SOS, això ho podíeu utilitzar vosaltres també com a persones amb autisme. Vull dir que això és tocar. Jo tinc un xic que viu sol, té tota la casa plena de càmeres web, perquè quan hi toquen, quan té crisis, doncs toca l'app de SOS, llavors saben si els seus amics, si està convulsionant, si no, quan té les aures. M'ha de l'aura, ostres, botó. Els seus amics els connecten a la web, sí, doncs mira, està a la cuina, ha caigut, correm-hi, per exemple. Ho vaig aixecar de la cuina perquè per el coneixement i es troba amb sang, amb no sé què, s'ha donat un cop, no es troba bé. Bum, botó. I tots els seus amics ho saben. Vale? Si algú vol informació o alguna cosa, o la Laura, té el meu telèfon i estic per ajudar-vos.